fa llàstima veure com el que és... Què és? Ah, no, pues es poden dir-hi fora. Que el sector primari, sobretot, igual la cooperativa està treballant molt en temes d'agricultura i va molt bé, però la ramaderia i la pesca estan patint molt, molt, molt. Cada any que passa estan baixant els ramats, estan baixant les cases que en tenen i no estem aconseguint fer res. Pesca, crec que l'última notícia que vaig sentir és que el 40% de les barques de bou d'Eivissa ja no hi eren, però els atoneros venen sempre. Hi ha una sèrie de coses que jo sé que no és competència igual de Formentera, però que sí que ens competen altres, és mirar-ho d'arreglar. A part del sector primari, també jo crec que conservar el nostre patrimoni cultural, les tradicions, la nostra llengua, també és molt important. És part de, igual no de territori, però sí part de lo que és Formentera. I bé, moltes coses que s'han fet bé. Tot això ha fet que tinguem silla que tenim avui, en les seves problemàtiques, que espero que es corregirà pel poble de Formentera i per als seus representants polítics que estem aquí ara mateix. Molt bé, gràcies, Llorenç. Bé, consumit la primera ronda, posada en comú. S'han dit moltes frases molt interessants, però jo em quedo amb dues. La presidenta ha dit més turisme, més desigualtat, i en Marià ha dit tothom vol venir a Formentera. Totes dues frases són absolutament reals. Més turisme significa, o ha significat en els darrers anys, més desigualtat, però l'obvietat de que tothom vol venir a Formentera és el que ens pot fer morir d'èxit i és el que jo crec que és el tema més important d'aquest debat. No sé si eren els mateixos criteris o el mateix que us plantejàveu a l'inici del moviment associatiu a Formentera des de la vostra coordinadora o realment els problemes eren altres en aquell moment, no? És a dir, tothom volia venir a Formentera en aquell moment? Jo penso que en els anys 65 i 70 i tot això hi havia un turisme incipient, vull dir, començava a haver-hi una... El que passa que hi havia una problemàtica que no teníem infraestructura, o sigui, veníem d'una societat agrícola, podríem dir, i que entràvem dins una novetat, una nova indústria, que era la turística. Això que crea? Tot el que és una cosa nova, un canvi, surten problemes nous i per tant ha de quedar-los solució. Ara no me'n recordo en quin any va ser perquè són dades que no els record, però per exemple la llum. Abans jo me'n recordo que anàvem a cine a Sant Fernando, a Sant Francisco, a qualsevol lloc d'aquestos, i hi havia un motor que dava llum. Es va posar allumbrat públic, vull dir, a nivell de Formentera. Teníem una deficiència d'aigua. Hi havia pous, cisternes, però hi havia un moment que s'acabava tot això i inclús hi havia moments que l'aigua no era ni potable. Hi havia deficiència de claveguerams. Espujols va ser pioner, si no vaig equivocat, amb una, com se diu això, amb una depuradora, que entre en Fraga, en Xumeu, en una colla de gent es varen organitzar i varen fer una... Tot anava una mica sobre solucionar els problemes que anàvem venint, com es fa normalment també, però hi va haver un moment que es va preveure que aquesta vinguda de gent... I vull dir, a més, vull dir una altra cosa. Vàrem tenir nosaltres molta sort, a Formentera, que tinguéssim, per una banda, poca mobilitat en barques, que hi va haver una cosa que es deia, una barca que es deia la Ciutat de Formentera i l'altra que es deia el Manolito, i que el 65 es va dur el gran buque que era la Joven Dolores. I fins llavors pràcticament era
vull dir, el flux d'Eivissa a Formentera venia més o menys controlat per la quantitat de gent que havia al Joven Dolores. Això era una regulació, que això tothom ho sap, això, però vull dir, fixar-se a vegades en aquests detalls, et dones de compte que aquí s'ha dit que arriba molta gent a Formentera. Tothom vol venir i arriba molta gent. I jo anava a ficar també pel mig que l'any 85 es va celebrar a Formentera un col·loqui internacional de medi ambient i desenvolupament de les illes del Mediterrani, a Formentera, a través d'una associació, o sigui, del que se li diu SMAP UNESCO Espanya, i va ser unes jornades molt interessants. I entre elles hi havia un suggeriment, perquè allà van fer un estudi, i en aquest estudi hi havia tota una sèrie de propostes per un desenvolupament de l'illa de Formentera, i una de les propostes de vigilar el flux d'esport de la Sabina. 1985, 1985. O sigui, això ho van fer experts, vull dir, que van veure que el control i la regularització de Formentera passava per la porta d'entrada. O sigui, quan més grossa fa la porta d'entrada, més gent te pot passar. Quan més gent de pressa arribi, més te n'entren. Jo tinc un lema, i és que tothom vol anar al futbol, no? Vol veure el Madrid del Barça i en el camp del Barça, però a l'entrada 100.000 no sé què, s'ha acabat. I no hi pot entrar ningú més. Aquí també s'haurà d'establir una capacitat i dir, Formentera està ple. I crec que m'he perdut. Jo no ho crec, Volia dir una altra cosa i, bueno, continuarem. Bé, jo crec que el missatge que ens deixa en Pep és molt enriquidor. L'any 85 uns experts ja es preocupaven per lo mateix que ara mateix també les autoritats que avui ens acompanyen. Em consta que estan molt preocupades i ho heu manifestat en diverses ocasions recentment, però en breu s'incorpora una nova naviliera que vol sumar 8 nous trajectes als moltíssims trajectes que ja hi ha entre Eivissa i Formentera i que són, efectivament, la porta d'entrada. I a vegades oblidem, la presidenta ho ha dit, però a vegades oblidem que tots aquests trajectes que porten els visitants se sumen també les barques d'excursions d'un dia que són un greu problema i que sotmeten a l'illa a una pressió molt complicada. Però certament, presidenta, des del Consell de Formentera es pot fer alguna cosa per lluitar contra això? És a dir, quines competències intervenen en poder regular d'alguna manera, com en Pep ja diu que el 85 ja es vaticinava que aquest seria un problema, o que ja era un problema? A veure, com hem dit en aquesta taula, el tema de les competències és un tema molt complicat i sobretot ens trobam amb una cosa molt atípica però que ens passa de manera constant, i és la falta de comprensió cap a una illa que no vol créixer. És a dir, tu te'n vas cap a Mallorca i dius no volem créixer més, volem una capacitat de càrrega, volem posar límits al nombre d'embarcacions que arriben al nostre port, volem regular els fondejos. No s'entén. I allò, hi ha hagut una cosa que m'ha preocupat de la definició que he llegit en Llorenç de sostenibilitat i és que parlava de creixement econòmic. És a dir, si encara parlam dins del marc de sostenibilitat de creixement econòmic, estan perduts. Evidentment, a Formentera no pot haver-hi més creixement econòmic. És a dir, el que s'ha d'admetre a Formentera és que tenim el que tenim, tenim un privilegi absolut de viure on vivim. Crec que la pandèmia ens hauria d'haver ensenyat també a què és el que realment era important o és important en les nostres vides. A mi, almenys, m'ho ha ensenyat i estic segura que els pròxims anys ho viuré de manera completament diferent. Respecte del port, i com bé
deia indicades, Toni, que ara mateix hi ha no només una, hi ha dues empreses que volen entrar a fer aquesta línia regular i des de Formentera ja s'ha traslladat absolutament que no estem d'acord. Però no és que no estem d'acord amb l'entrada d'una nova empresa que ens dona completament igual si són una, si són 5 o si són 4, sinó amb que augmenti el nombre de freqüències. Tenim a l'estiu, o teníem a l'any 2019, 170 freqüències entre les dues illes, amb una ocupació només del 30% de les places que s'oferien en aquest moment i, com dèiem, passant per enmig d'un parc natural. En aquest sentit, nosaltres el que hem fet a través de les àrees de mobilitat i de presidència i com a membre del Consell d'Administració d'Autoritat Portuària és traslladar en nom del Consell que no estem d'acord amb aquest creixement, que s'han de prendre mesures, que es va fer un estudi de seguretat del port a través del qual es poden reduir freqüències, però volem anar més enllà. És a dir, Autoritat Portuària diu jo només som competent per la seguretat dins del port. Dius, vale, doncs tu treballa aquesta part, però n'hi ha una àrea o una conselleria de Medi Ambient que hauria de ser responsable de quin tipus d'embarcacions i amb quines condicions medioambientals o requisits medioambientals poden o han de poder circular per un parc natural. Ara mateix estem reunits, hem demanat també que s'uneixi la Conselleria de Medi Ambient en aquestes reunions i crec que hi ha diferents fronts per on atacar. El més important crec que és engrescar una altra vegada a la societat. Vull dir, tenim els exemples de la coordinadora, tenim un exemple més recent que és el On Sempre, on vàrem tornar a aconseguir que la societat parlés i fes pressió, perquè al Consell aquesta pressió que moltes vegades s'identifica com a negativa, no és negativa. El Consell i els polítics ens ajuda la pressió de la ciutadania per poder traslladar a altres administracions quines són les voluntats del poble. Així que crec que hem de treballar en engrescar la societat i en continuar fent tot el que podem amb les nostres competències i demanant absolutament que no només es parli i que no emparar-nos en normatives existents, perquè els polítics estan per canviar les normatives i per fer camí cap a aquests objectius que ens marcam. Si no ho fem nosaltres, no sé quin ens esperam que ho faci. Llorenç. Sí, gràcies. Igual el primer, com que ha anomenat la definició d'aquesta sostenibilitat, no és meua, jo l'he buscada i allí estava, i voldria remarcar perquè m'agrada, perquè clar, si dèiem que estem parlant de creixement econòmic, que crec que no és dolent, ben bé que tots els funcionaris, treballadors i polítics volem una millora econòmica, no? La definició el que diu és garantir l'equilibri entre creixement econòmic, cura de l'entorn i benestar social. Jo, la veritat, aquesta definició m'ha agradat molt i per això me l'havia deixat apuntada aquí, que he vist que estava. A veure, no voleu un creixement econòmic, ho dic per igual entrar en aquest tema. Formentera hem de recordar que és l'illa amb la renta més per càpita més baixa de tot Balears. Home, haurem d'augmentar, igual, o millorar. També ho hem vist en la necessitat d'ajudes. La necessitat d'ajudes a les famílies que ha hagut a Formentera en els pocs mesos de començar l'epidèmia han sigut moltíssimes. El ràtio per el que era Formentera comparat amb altres illes ha estat molt baix. Igual el que passa és que per fer segons quines coses estan deixant a la societat enrere, estan deixant a les famílies enrere. Han de fer un equilibri d'aquestes coses. Ho dic perquè sembla que a vegades quan un parla de sous sempre, parlar de sous. Sous és el que permeten que estiguem aquí tots i que tinguem al final qualitat de vida i que puguem preservar el medi ambient també. Al final és el que dèiem, és un equilibri, no té que haver-ne una més que les altres. Si n'hi ha un més que les altres ja no és sostenibilitat, ja és una altra cosa. A Formentera el que passa és que és veritat que acabarem morint d'èxit. Si no canviem la forma que estem portant-la, és que ens morirem d'èxit. Això ha passat a moltes destinacions turístiques, inclús a Hawaii i altres bandes. Hi ha unes curves de el que és l'evolució d'un lloc turístic i Formentera
amb molt de cuidado. A com? Protegint el que és la bellesa i el territori de Formentera i el que comentàveu també de limitar. Jo sé que això és molt complicat perquè per llei tu pots anar a qualsevol banda, ningú et pot limitar. Bueno, haurem de buscar formes, haurem de buscar, si no podem fer-ho directament, igual hi ha que intentar que no puguen arribar tanta gent perquè o no tenen places o no hi ha prous locals per fer. És que ha hagut aquests últims anys, ho repeteix, que el que ha hagut és d'uns negocis familiars que eren molt sostenibles o són molt sostenibles, han passat a una sèrie d'empreses que realment venen només per tema econòmic i ens està fent molt de mal a Formentera això també. Entonces, jo sé que també existeix la competència, la possibilitat de competència i que es pugui fer, però bueno, aquest igual és un tema també que volem fer i repeteixo una altra vegada, jo sé que es parla molt d'turisme, és veritat, però en 10 anys han duplicat la població a Formentera durant tots l'any i són 12 mesos de pressió sobre l'illa de Formentera i els seus recursos. Crec que per aquí alguna cosa hauria de poder sortir per mirar-ho, almenys, i a veure què es pot fer en aquest sentit. Perquè al final semblarà que Formentera és un parc temàtic perquè puguen venir de fora a venir a veure els aborígens i perdoneu per la paraula aborígens, però ja ens va passar en el tema de l'estany d'Espeix. L'estany d'Espeix fa 300 anys de l'últim repoblament i estem aquí i posaven les barques allí i no, hi havia que treure les barques d'allí perquè allò fos polit i poguessin venir a veure l'illa. Bueno, han d'arribar a una sostenibilitat en això. Igual el que ha de fer és regular-ho, és que hi hagi menys barcos, que hi hagi una tipologia de barcos que siguin més adequats a la tradició que hi ha a Formentera. Jo crec que el que dèiem, aquí en podem parlar molt de temps, jo crec que hauríem de fer una jornada de 2 dies com a mínim per començar a entrar en el tema perquè és complicat, la veritat és que és complicat. El tema de les navieres és un altre tema delicadíssim, ja ho sabem que en venim lluitant molts anys i que el problema ara és que hi ha més trajectes. Jo m'agradaria recordar per què hi ha més trajectes i surten tantes barques a la mateixa hora, o recordar un dels punts que ho va provocar, que era que quan les navieres havien repartit més o menys els trajectes per poder no sortir 2 barques al mateix temps i repartir-se els horaris de barques, el Consell Insular de Formentera ho ha denunciat. Entonces, què han fet? Llavors no es podien acordar i surten 4 barques al mateix temps. 3-4 barques, 2, el que siga. Han d'anar amb cuidado segons quines decisions o s'acabaran de crear una naviera pública. Ja no se n'han sentit parlar més, per sort. Són coses que fetes des del Consell, tenint en compte quines coses fem que no ens vagin en contra de nosaltres, llavors a llarga. Són decisions que es tenen que prendre. Les excursions un dia, estic totalment d'acord, no porten res per aquí i llavors tema fondejos, jo crec que algú que llegís la premsa de Formentera, només llegís premsa i llegís el que posa, que això es farà, el tema dels fondejos i l'estany d'Espeix havia d'estar abans d'aquestes eleccions passades, fa 2 anys i pico. Igual algú es pensa que ja està fet a Formentera. Han d'acompanyar les notes de premsa i les declaracions d'intencions amb fets reals i poder-ho fer. És com el del litoral de Formentera, es té que intentar limitar, duim molts d'euros gastats, crec que són prop de 100.000 en estudis per fer el litoral de Formentera, quan realment no és una competència del Consell. Això ho hauríem de demanar igual en el govern de les Illes Balears perquè és competència seva. Entonces, bueno, aquestes, ja dic, hi ha moltíssimes coses per parlar-ne i poc temps. I poc temps, i jo he parlat de les que s'havien comentat ara. Anna. Sí, bueno, jo tornaré a reprendre una mica el tema del turisme, però l'havia deixat en Pep, i és veritat que a Formentera el turisme ha portat molta riquesa. Vull dir, al llarg des que va començar el turisme fins als anys 2000, més o menys, va portar molta riquesa. Formentera va créixer gràcies al turisme, després s'han creat infraestructures que han vengut també necessitades pel turisme, però és veritat que hem arribat, jo no crec d'ara, sinó ja fa uns anys, en el límit. La pandèmia ens ha fet veure que el model que teníem a Formentera, el model econòmic, el model de creixement, el model turístic, és un model dèbil quan tota la nostra economia depèn del monocultiu turístic. I això d'aquí ens ha de fer repensar i crec que igual aquest debat és el moment, el punt d'inflexió perquè aquest debat s'estenga més enllà, s'impliqui la societat formenterera com es va implicar amb el 87 en la cultura d'entitats cíviques
i realment entre tots, perquè els polítics tots sols no ho farem, els polítics o treballem per la societat i la societat ens té que escoltar al costat de nosaltres en les decisions que prenguem, s'han de liderar, òbviament, per part d'algú, però a la societat la que crec que ja està demanant que frenem, que ens assiguem, que pensem cap on volem anar, que ens repensem el model turístic que tenim fins ara, el model d'illa, el model de creixement, si és adequat. Des del nostre punt de vista, no és adequat, és un model dèbil des del moment que un mes després de l'inici de la pandèmia tenim a Formentera 403 nuclis de convivència demanant bonus per poder menjar, que no tenen per poder menjar. És dèbil des del moment que hi ha gent que no pot accedir a un habitatge digne per tots l'any a un preu assequible. És dèbil quan hi ha professionals que venen d'altres bandes a establir-se a Formentera i no es poden establir perquè no poden assumir aquest cost de vida, perquè no troben una vivenda digna. I estic d'acord amb el que deia la presidenta que no volem créixer més. I per això deia en la meva primera introducció que segurament el PTI del 2010 era el millor que podia haver-hi en aquell moment, però 11 anys després crec que m'ho hem de repensar. Varen marcar un sostre de places turístiques, places hoteleres, es venen recollides en 12.000 places hoteleres, turístiques hoteleres més 8.000, vam establir sostre en 20.000, més 8.500 places turístiques